En el marc del programa d'activitats que ha organitzat la Regidoria de Cultura i Patrimoni per aquest estiu, aquest passat dimecres 9 de juliol va començar la primera d'una sèrie d'activitats culturals dirigides a tota la família. En aquest cas es tractava de Teatre al carrer, un espectacle que va comptar amb un nombrós públic, sobretot infantil, que no es va voler perdre l'activitat. A partir d'ara, tots els dimecres dels mesos de juliol i agost, excepte el 13 d'agost, s'oferirà un espectacle de teatre al carrer a l'Hospitalet de l'Infant, Serà dos quarts de vuit de la tarda i aquests espectacles es representaran a la plaça Catalunya, plaça Berenguer d'Entensa o bé a la plaça de l'Almadrava. D'altra banda, els equipaments culturals municipals continuaran acollint diverses propostes, en concret, música, cinema i exposicions. Per conèixer més detalls sobre la programació cultural d'aquest estiu al municipi, es pot visitar la pàgina web www.culturalabast.cat.